Es diu pell amb pell i és la primera experiència que viu un acabat de néixer quan ix de l'úter matern. És posar el nadó damunt el pit de la mare durant 2 hores, fins i tot mentre li estan tallant el cordó umbilical. L'Hospital Afell ha posat en pràctica en prop de 600 parts. Els parts s'han de produir de manera natural i els nadons no han de patir cap complicació. Són els requisits per a posar en pràctica l'experiència pell amb pell. A l'Hospital La Fe de València l'han provat en vora 600 naixements. Les últimes han sigut Carla i la seva mare, Núria. Ha sigut una experiència molt bonica perquè només naixer la xiqueta me la van ficar al pit amb el cordó encara per tallar i tot. I mentre a mi m'acaben d'arreglar, pues, ella estigui al bracet en tot moment. Estava tranquil·la, tranquil·la. Estaven els xauets molt desperta i mirant-me i segons que estava plorant i a veure on estava el menjar. La pràctica consisteix a deixar el bebè sobre la mare durant les 2 primeres hores de vida fora de l'úter matern. Durant aquest temps està alerta i inclús el nen és capaç de reptar, conoce l'olor de la mare i repta fins inclús llegar al pezón. La mare té una satisfacció molt gran i se consigue pues, que el vínculo entre mare i hijo se aumente mucho. Se permite estabilizar hemodinámicamente al recién nacido, sobre todo a nivel de la frecuencia cardiorrespiratoria, de la saturación de oxígeno y del control de temperatura. Els pares també poden fer el pell amb pell, una benvinguda al món agradable i segura per al nadó. Diuen els experts que estos bebès ploren menys.